Bé, sabeu ja, com sabeu, jo soc nascut a Sabadell, ja fa molt temps, molts anys, el 1927, Déu-n'hi-do. Bé, estic molt content i molt feliç d'haver tornat a la meva ciutat, que he estimat sempre, malgrat que he estat content de viure una primera època de jovenet a València, on em vaig formar com futur pintor, i acabat a París, i haver passat 50 anys a França. En tinc un record immemorial, molt maco. I ara estic content una altra vegada d'haver tornat a la meva ciutat on vaig néixer i no he deixat mai de venir, de tornar, de fer coses, de tenir amics, molta família. Jo estic molt content, molt content. La meva vida a Sabadell, a València, és molt llarga, molt llarga. Què us podria dir? És més difícil, em sembla, a mi, Sabadell que París, almenys per mi. Però és la meva ciutat i he trobat aquí, sí, molts companys de la meva edat. Com a València van desaparèixer tots, no em queda ningú, no conec a ningú, ningú. A Sabadell sí, Sabadell és extraordinari, els amics de la meva edat. Fins i tot ara, actualment, quasi bé cada dia ens trobem a la plaça d'Eugàs amb un banc a xerrar una mica. I tots tenen 2, 3 anys més que jo, però és deliciós i extraordinari. Bé, què més us puc dir? No acabaríem mai. El Rifà, sí, i van passar personatges, mira, jo sé qui va passar, el Pau Picasso, acompanyat pel Feliu Elias. Això devia ser abans del meu naixement, abans del 27, una casa que no hi havia bany. Hi vivien 7 persones i tots havien d'haver d'anar a rentar l'aigüera. I era una casa que sortia amb revistes d'art. I un dia un senyor de Barcelona, acompanyat d'un grup de noies, de mestres, diu: nens, heu de dibuixar perquè farem una exposició a París. I jo dic: on és París? Que són d'aquí, que és al costat de Barcelona, on és? Diu: no, és a França, que vam fer dibuixos, jo també vaig fer el meu dibuix, i es va exposar al Gran Palais de París. Els infants de la Guerra d'Espanya, infants de la Generalitat de Catalunya, que ofereixen una exposició als nens de França. Això va ser fabulós, va ser molt bonic. És la primera vegada que jo exposo a París. Quan sortien les noies, les cosidores, criadores, tot això, que li deien les xinxes. Sortien totes les xinxes juntes i molts nois en broma les veien a venir, cantaven les xinxes, quan surten van de 3 en 3. L'una diu a l'altra: no, mira el teu promès, no, guaita el teu promès. Això era deliciós. Era un Sabadell molt diferent, però molt atrevent, era únic, era una ciutat industrial que volia, oi? El senyor Duran Camps, Vilarrofat, Vilapuig, me'ls estimava molt, però no era això el que em feia il·lusió. Jo mirava un llibre del meu oncle, alguna revista que ell comprava, hi ha exposicions que es feien a Barcelona, a Montjuïc, entre cometes amb pintors moderns, que no eren tan moderns com això, però bé, ja hi havia un pas endavant, una recerca, ganes de fer pintura, de no fer fotografies pintades. I esclar, jo a València hi anava, i moltes vegades acompanyat de l'oncle Rifà, durant les vacances escolars, anava allà, però no m'hi sentia massa bé. Dic això perquè al cap d'uns quants anys, quan el meu pare em va cridar, dic: Xavier, vine, perquè jo tinc un negoci, tot això, em faig gran, i aquest negoci serà per tu. Jo hi vaig anar, així d'allà, però no m'hi sentia bé. I un dia, pobret, que era un bon home, el meu pare em diu: Xavier, tu no t'hi sents bé amb un negoci, oi? I pare, és que a mi em fa molta il·lusió dibuixar, pintar, i entro a Belles Arts,
I sí, va ser una obertura molt gran, perquè quasi tots els condisciples eren valencians de l'Horta, i allà només es parlava valencià. Allò era deliciós. Fins a cert punt que va passar una cosa immensa, que és molt